Els sanitaris balears rebran pròximament una paga extraordinària en compensació als esforços produïts per la pandèmia de la Covid-19. Almenys així ho ha assegurat avui la consellera de Salut. Hi ha una proposta de la Conselleria de Salut per incrementar l'import destinat a la productivitat variable, concepte del personal sanitari que està fent front a la pandèmia. Aquest complement reconeix el compliment d'objectius i els especials esforços que han de fer o fan els treballadors. Gómez ha fet aquestes afirmacions després que la diputada del PP, Tània Marí, li hagi preguntat per aquestes bonificacions, posant d'exemple l'aposta del Consell d'Eivissa. No només fem propostes al govern d'Anna Francina Armengol, sinó que també les executem. El Consell d'Eivissa abonarà una paga extra Covid als treballadors de l'Hospital Residencial Casserres. El Consell, amb un president del Partit Popular, ha augmentat la plantilla de Casserres un 16% el darrer any. Maria ha acusat l'executiu autonòmic de negar-se aquests sous extra fins ara. El seu govern ha retallat i rebutjat la paga extra en innumerables ocasions. Unes crítiques que Gómez ha esquivat afirmant que la partida que es destinarà serà molt més elevada que la que els populars havien proposat als pressupostos autonòmics. Estan parlant d'una quantia molt superior als 2 milions d'euros que vostès varen fer desmenant els pressupostos per una paga Covid per als treballadors sanitaris. Una quantitat molt, molt superior. La consellera de Salut ha afegit que aquesta proposta es traslladarà i es negociarà a la mesa d'empleats públics per tal que compti amb el vistiplau de tots els sindicats.